Soc la Lorena Díez, soc la dinamitzadora del punt d'informació i dinamització a les escoles de Sant Quirze de Besora i aquest any és el primer any que iniciem aquest projecte. La CII Bisaura és una secció d'institut, per tant només ocupem les franges de primer a quart d'ESO i pensem que al ser un projecte nou també el del Servei de Joventut ens anirà molt bé primer per tenir contacte amb els joves que estan escolaritzats en aquesta secció d'institut i a més per poder tenir contacte amb ells en els temes d'informació i dinamització, perquè no hi ha cap equipament juvenil en el municipi i per tant és cabdal per poder trobar-nos amb els joves. A part també hem fet com una programació per campanyes on es treballen diferents temes del seu interès, campanyes de salut, de treball, de formació, viatgeteca i el que esperem sobretot és que ens obri una porta a la comunitat educativa, als joves i poder tenir una relació de proximitat que ens porti a poder també fer iniciatives de participació. Dic Dolors López, estic en el Servei d'Informació de Mollet del Vallès, de l'Ajuntament. Nosaltres tenim el programa PICES, hem tingut un programa PICES eventual, però ara portem 6 anys que tenim una continuïtat. Aquest any tenim novetats de que comença un nou institut, un institut que comença amb 3 línies i estem treballant amb ells i han sortit corresponsals, tenen moltes ganes de fer coses. I després encetem un altre projecte dintre dels instituts que es diu Pensem al món. És una cartellera que utilitzem per llançar una pregunta i a partir d'aquesta pregunta veiem què opinen els joves d'una actualitat. Estem començant, l'any passat vam començar una mica projecte a 5 tipus i ara en aquest any estem consolidant aquest projecte que ens sembla molt interessant i a ells agrada molt. Estan participant bastant i cada mes sabem què opinen els joves sobre una pregunta, les noves tecnologies o què està passant en Afganistan o què està passant i és el que estem treballant de novetat aquest any. Soc la Montse del Blanco i soc la informadora i dinamitzadora tant del punt d'informació juvenil de Molins de Rei com dels PICES, del projecte d'informació i dinamització als centres de secundària. Aquest projecte a Molins de Rei ja portem, en el punt d'informació són 18 anys, però en concret amb el projecte PICES portem uns 10 anys. El projecte l'estem portant a terme a 4 centres, 2 són públics i 2 són concertats. Els 2 públics portem els 10 anys i els 2 concertats 3 anys aproximadament. La nostra perspectiva per aquest any és continuar consolidant aquest projecte que realment ja és conegut tant per tots els equips directius que són, per Sora i a Molins de Rei, són sempre els mateixos, no hi ha molts canvis, ja ens coneixen, ja al setembre ens truquen per veure què farem, si anirem. I nosaltres no només fem el que seria l'atenció als alumnes, sinó també que durant tot el curs, previ acord amb reunions que fem amb els equips directius i tutors, fem tota una sèrie de xerrades mitjançant el catàleg de la Diputació, tallers, obres de teatre, per treballar tota la part integral de formació dels joves. I una mica és això, aquest any continuar, ja sabem que és un any complicat, però de moment continuarem i això és el que farem. Soc la Carme López de l'Ajuntament de Tordera i treballo com a tècnica de joventut. Aquest any els objectius nostres al PICES estem actualment a 3 centres, els 3 centres educatius que hi ha a Tordera i que imparteixen ensenyament secundari. És el tercer any que desenvolupem el projecte i el nostre objectiu principal és consolidar-nos, que el PICES es consolidi als centres educatius, que puguem continuar sent una referència per a l'alumnat i sobretot implicar una miqueta també el professorat, els equips directius al centre. Bàsicament és això, sobretot consolidar-nos, que els joves ens tinguin allà com a un recurs, que sàpiguen que ens tenen, que poden comptar amb nosaltres a l'hora de crear activitats, sobretot d'intentar que el seu lleure sigui un lleure més conscienciat, que ells puguin ser més autònoms a l'hora de crear activitats. Però bàsicament és això, que els professors i alumnat que ens consolidem i que puguem continuar fent aquesta tasca. Jo em dic Ismael, vinc del municipi de Montcada i Reixac, on tenim 5 instituts de secundària, on es fa el programa de PICES, i aquest any, enguany, el que volem engegar en tots els centres és dinamitzar molt més els delegats i arran no només de trobar delegats, sinó instaurar en tots els centres el Consell de Delegats, que són trobades mensuals amb tots els delegats, amb una programació pedagògica pactada amb el centre i el servei de PICES. I és una mica el punt fort d'aquest any, és intentar que en els 5 centres funcioni aquest Consell dels Delegats i després fer una valoració global amb tots els centres a final de curs. Una mica la novetat que tenim a part del que sempre treballem cada any.
Doncs jo soc la Barenca, soc la tècnica de joventut de l'Ajuntament de Badalona i a Badalona el projecte PICES fa més de 10 anys que funciona, amb la qual cosa està ja bastant consolidat. Estem treballant a 14 instituts, 13 dels quals són públics i un concertat. I els objectius d'aquest any és sobretot reforçar la xarxa que tenim de delegats i poder treballar amb els alumnes, tant com sempre, tant dintre l'institut com fora, però sobretot potenciar molt aquesta xarxa i intentar que els alumnes de referència dintre l'institut facin coses més enllà de l'institut i aconsegueixin participar en totes les activitats de la ciutat, que és l'objectiu principal sempre del PICES, però intentarem que aquest any encara sigui més potent aquesta part. Soc el Gerard, el tècnic de joventut de l'Ajuntament de Gavà. A Gavà portem el programa PICES amb 5 centres aquest any, 2 públics i 3 concertats. Llavors es tracta que una persona està dinamitzant i informant durant les hores del pati aproximadament i també posteriorment en altres activitats, també està en els centres intentant generar aquesta participació, intentant resoldre els dubtes que puguin arribar a tenir els joves en els centres i tot això. Jo em dic Núria Albornà i estic al PICES de Vilafranca del Penedès. Aquest és el 6è curs ja de presència continuada als 3 instituts de Vilafranca, tot i que prèviament ja hi havia hagut el programa PICES, que era mancomunat amb altres municipis de la comarca. Però el PICES com a programa municipal, aquest és el 6è curs. I el PICES de Vilafranca sempre ha tingut molt per nosaltres l'objectiu d'apropar-nos als joves que estan a l'institut, als joves adolescents, que ens coneguin, donar-nos nosaltres a conèixer, i sempre ens plantegem el programa com un programa de promoció de la participació juvenil, des del treball amb les associacions d'estudiants fins al que són la promoció d'activitats dins i fora l'horari lectiu. Nosaltres treballem molt el que són les activitats dins l'horari lectiu. Tenim un catàleg d'activitats, que és el catàleg PICES, i ja fa molts anys que l'estem treballant juntament amb altres departaments i realment és un programa que està molt consolidat ja a Vilafranca, on treballem des de tallers de promoció de la participació, com ara la formació de delegats o tallers d'educació sexual, de prevenció del consum de drogodependències, etc. I després tot el que és el treball fora de l'horari lectiu, que principalment ve pel tema de la promoció de l'Associació d'Estudiants. Em dic Ferran Egea, soc d'Argentona, treballem a l'Institut d'Argentona, farà més de 5 anys que estem al programa PICES i bé, aquest any estem encara buscant els delegats de cada curs i veurem com engegarem el programa, però encara estem una mica verds en aquest sentit, però esperem que puguem fer moltes coses a l'institut i que hi hagi una bona coordinació també amb els professionals. Soc el Marc Martorell, estic de dinamitzador a l'Institut Reguissol de Santa Maria de Palautordera i bé, jo estic fent la substitució de maternitat, però estic continuant els programes que l'altra dinamitzadora està portant a terme dintre l'institut. Destacar sobretot que al ser només un institut d'un poble petit, tot és molt familiar, i que la mateixa gent que trobes pel carrer, trobes el punt d'informació, te'l trobes després a l'institut. Però el que intentem és fer projectes que surtin de l'institut o aprofitar activitats que hi ha al poble que l'institut també hi participi. I aquest any, sobretot, una molt interessant a la qual hi participa l'institut és el cineclub. Tenim un cineclub que es fa un cop al mes i aprofitem una sessió del cineclub per convidar a un grup de l'institut, que també ve cap al cineclub. Hem demanat als professors que ens ajudessin a fer la programació del cineclub, a triar una mica aquelles pel·lícules que podien ser del seu interès, o per exemple quin idioma volien treballar, perquè les passem en versió original. Llavors tot aquest treball que hem fet amb els professors i amb els alumnes, a més amb els tècnics de cultura de l'Ajuntament, ha donat resultat aquesta participació de l'Institut dintre del cineclub, que trobo una activitat molt interessant. Ens cal assumir el lideratge per enfortir les xarxes PICES i treballar per la igualtat d'oportunitats. Us dono la benvinguda a la comunitat virtual, us animo tots en què pugueu fer ús. És un mitjà més per modernitzar-nos, per estar al dia i per fer camí plegats. Moltes gràcies. És un compromís i responsabilitat de l'administració local, en el vostre cas. I a la supralocal
sobretot la diagnosi ha sigut bàsicament s'ha portat a terme una enquesta en què heu participat la majoria de vosaltres i també hem treballat amb diferents grups en el que hem anat valorant quina ha estat l'evolució del programa els últims anys, quines expectatives teniu, quins són els models d'intervenció i quina valoració feu dels serveis i recursos que us posa a disposició la Diputació. Llavors, bàsicament, així, grans trets, l'element clau que surt de la diagnosi seria que els models d'intervenció són força variats, és un programa molt obert que deixa cabuda a cada municipi definir el seu model i en el que hi ha, diguéssim, es poden obtenir poques agrupacions que donin models conjunts de manera de fer. Llavors, un altre aspecte clau seria la importància que té el salt qualitatiu que ha fet els últims anys, en el que ja es dona quasi una cobertura total del programa a nivell dels municipis que tenen centres d'educació secundària i en el que la cobertura que es dona també a nivell d'alumnes és molt important. I per tant, en aquest moment en què hi ha també 250 tècnics i dinamitzadors a PITCES treballant en la xarxa, cal treballar per tot el que té a veure amb el reconeixement de l'activitat professional, la professionalització dels tècnics i dels dinamitzadors i un aspecte a treballar molt important seria en el tema que hi ha molts PITCES en què el tècnic treballa aïlladament, o sigui, només hi ha un tècnic en el municipi i tot el que seria reforçar aquest treball amb els altres professionals per millorar el seu reconeixement i la visibilitat de les actuacions que porten a terme seria un dels aspectes més rellevants a treballar de cara al futur.